La mediana parteix un triangle amb dos triangles de la mateixa àrea. Si partim la base per la meitat i l'ajuntem amb el vèrtex, tindrem dos triangles amb la mateixa base i la mateixa altura. Aquest plec ens va millor fer-lo fent servir un regle i un llapis. Primer marquem el centre del costat. Fem aquest segment. I així veiem ben bé per on hem de plegar. Tornem a fer el mateix amb l'altre costat. Amb l'últim. Com heu vist, es troben en un punt, que és el baricentre. El baricentre és el centre de masses. És el punt que si nosaltres agafem un llapis i el recalquem aquí sobre, fem-ho sense doblegar, el triangle queda en equilibri.